En aquesta tasca el que es tracta és de trobar una errada o de trobar un mal funcionament en una instal·lació, en un esquema unificar, en el que voldríem que trobéssiu la seva solució. Val? Com a tasca el que es demanarà és que reproduïu evidentment l'esquema amb la solució i la correcció feta. Aquest esquema és tenim una bomba d'espaciament volumètric variable amb la seva limitadora, vàlvula control direccional, vàlvules antiretorn, doble vàlvula antiretorn pilotat, per tant necessitarem la posició central de la vàlvula control direccional amb Y per despressuritzar els pilotatges, d'acord? I actuarem sobre un motor olihidràulic. Com que tenim aquestes vàlvules que en un moment determinat, quan deixem d'actuar sobre vies paral·leles o vies creuades, bloquejarem el pas, els motors olihidràulics, al tenir una inèrcia, d'acord, voldran continuar el moviment. Per tant, hi haurà un moment que el motor deixarà d'actuar com a motor i actuarà com a bomba. Val? Per evitar això, per evitar com actuï com a bomba no ho evitarem, però per evitar les sobrepressions que es produiran a les tuberies, d'acord, disposem d'un circuit de frenada, en el que es tracta d'alliberar la pressió a través de la vàlvula limitadora de pressió cap a tanc. Val? Si activem la simulació, fiquem vies paral·leles, la instal·lació funciona correctament i el cilindre l'actuador rotatiu, el motor, està girant a les revolucions de 73 revolucions per minut. Val? Quan posem la posició central, tot funciona correctament, la sobrepressió s'ha fet una frenada a través de la vàlvula limitadora, però veiem que quan volem girar en sentit contrari, les revolucions no són ben bé les anteriors. D'acord? Hauria de ser un procés reversible, un procés en el que tinguéssim les mateixes revolucions que a l'inici, però no passa. D'acord? Algú passa en aquest circuit, quelcom hi ha que està funcionant malament, que us demana que trobeu la solució. Així la tingueu, la pengeu a la tasca amb un document escanejat i verificarem si és correcte.